El Xavi Torres és un dels pianistes tarragonins que viu a Amsterdam i s'ha convertit en una de les figures més importants de la música jazz a Catalunya i a Europa. Amb el seu Xavi Torres Trio, va viatjant per tot arreu presentant, entre d'altres, el seu nou treball i recollint premis per la seva feina. Aprofitem que està de gira per Catalunya i per l'estat espanyol i que avui es pren un petit descans a Tarragona per convidar-lo als estudis de Radio Ciutat de Tarragona i el saludem. Xavi Torres, molt bona tarda. Bona tarda, gràcies per convidar-me. Charango, què? No us escolto gaire, no, jo no, ben fet. No ho sé, però bueno, escolta'm. Ben fet. Bromes a banda, ara vens de Bilbao, que has estat actuant, no?, aquest cap de setmana. Com ha anat? Molt bé, molt bé. Amb el trio, sí, un parell de concerts allà a Bilbao. Molt bé, la veritat, molta gent i bona rebuda. I amb el trio original, amb el Negron al contrabaix i l'Andreu Pitarca a la bateria. I sí, la música funcionava molt bé, la veritat. I la gira com va per la resta de l'estat? Com està anant? Bé. Bueno, vam fer... Al gener vaig fer algo per Holanda i aquest febrer vam fer bastants... Bueno, en total hem fet com 9 o 10 concerts, per, sobretot a Catalunya, però també vam anar a Almeria, a Sòria, a Bilbao, anirem a Ciutat Real, a Madrid... Bueno, alguns bastants llocs. I bé, la veritat és que sí, està funcionant. Sí, perquè com es porta això també a vegades, no?, de viatjar tant, de desplaçar-te? Per un costat, òbviament, ja el fet de viure a Amsterdam, però més també, no?, totes aquestes gires, que com es porta, com es viu? Sí, bueno, depèn molt. Per exemple, jo estic... Ja no sé si es pot dir oficialment que vinc a Amsterdam o entre Amsterdam i Barcelona, perquè hi passo molt de temps per aquí, o cada cop més, no?, estic com mig de tornada. Llavors, això implica molt d'avió, òbviament. I quan són gires més per aquí, doncs trens, cotxe, una mica de tot, la veritat. T'ha de, no sé si agradar o no t'ha de desagradar massa, no? A mi, jo ho porto bé, o sigui, no m'importa anar a l'aeroport i agafar un avió i anar a un altre lloc, sempre sigui per tocar. Dius que vius entremig d'Amsterdam i de Barcelona. Què és el que trobes a faltar quan estàs a Amsterdam de Tarragona, de casa teva, i què és el que trobes a faltar d'Amsterdam quan estàs a Barcelona? Bueno, això donaria per llarg, però bueno, una mica, sense ficar-me gaire transcendental, allà trobo a faltar, els tòpics al final sempre són veritat, no? I començant pel clima, pel menjar, però sobretot per la gent, o sigui, la calidesa humana que tenim aquí és difícil de trobar més pel nord, amb la meva experiència, com a mínim. I això, doncs, em va portant cap aquí. Porto 10 anys a Amsterdam, no? A vegades quan m'ho diuen, bueno, escolta'm, si portes 10 anys que em vaig mudar allà, molt malament no està tampoc, no? Vull dir que allà està molt bé. I aquí, i bueno, i per les mateixes, doncs estic allargant l'estada o la connexió amb allà, doncs perquè hi ha certes coses a nivell cultural i específicament el que faig jo, que funcionen i tinc certes possibilitats, no?, de feina, de tocar. També començant per la cosa geogràfica, que realment està al centre d'Europa. Llavors, aquest tipus de gires que diem, doncs és molt més fàcil, no? Et plantes amb tren, sense gaires hores, estàs a Alemanya, estàs a França, estàs a Anglaterra, he anat amb tren a Londres, a Copenhagen, això és bastant agradable, no? Una de tantes coses. I per què Amsterdam? A banda de perquè, com has dit tu, està en el centre, també és un lloc on la música jazz, Països Baixos, és un lloc on la música jazz és ben viva, no? És com, diríem, el rovell de l'ou. Sí, bastant. Sobretot per lo petit que és el país, comparativament, no? Està molt condensat i hi ha molta activitat. Històricament ja, vull dir, fa des dels anys, des d'acabar la guerra mundial, que es va com introduir molt fortament el jazz i s'hi ha quedat. I en el meu cas hi vaig anar perquè tenia amics, un de la terra, en Joan Terol, bateria, amb qui he tocat molt sovint i toco molt sovint. De fet, aquest divendres i dissabte toco amb ell, que és de Reus i que estava allà estudiant allà al conservatori, que pot ser un dels més grans, un dels millors d'Europa. I, bueno, jo en el moment vaig estudiar aquí a Barcelona i volia marxar una temporada fora. No hagués pensat que serien 10 anys,
per descomptat, però llavors amb referències d'amics com el cas del Joan vaig decidir que era una bona opció, sí, anar cap allà. Però per les històries que expliques, no, al final aquest nexe comú a vegades és haver de marxar, no? Haver de marxar d'aquí, de casa, per poder fer música. Hi ha realment aquí cultura de jazz a casa nostra? Una altra discussió que podria portar molt de temps. N'hi ha una certa, vull dir que tot és relatiu també. A vegades, és tot ficar-ho en perspectiva, depèn d'on mires, no? Sí que és cert que, com he dit, allà n'hi ha més per qüestions... He comentat la qüestió geogràfica, hi ha la qüestió històrica, òbviament, i qüestió econòmica també, i de gust, no ho sé, concepte dels concerts, però bueno, hi ha llocs que estan pitjor, vull dir que aquí també hi ha certes coses, hi ha molts músics de moltíssima qualitat, i quan parlem de jazz pot ser qualsevol cosa que s'apropi al jazz, no? No, sense jazz, sense el sentit estricte de la paraula. Però bueno, sí que hi ha certes possibilitats o certes infraestructures. Potser si he de dir una cosa és el recolzament institucional que hi ha cap a la música i cap a la cultura, que també lluiten allà, vull dir que està, no està per tirar coets, vull dir que s'estan perdent certes coses que hi havia abans, però surten d'un punt de partida més alt, no? D'aquesta concepció des de la part institucional, no? des del diner públic, de que s'ha de recolzar tota la cultura que no sigui majoritària, no? Precisament. Vull dir que la que ja és cultura popular majoritària ja s'ho fa per si sola, però el que enriqueix la cultura d'un país és precisament aquesta diversitat i aquestes possibilitats de cultures i de arts més minoritàries, no? que són més difícils de sostenir per si mateixes. Agafem la màquina del temps, Xavi, i tirem, no molt, no molt enrere, 4 anys enrere, el 2020. Amb uns quants, Bueno, no fan tants, home. Per mi sí. Posem-nos en el confinament. Com va néixer Quarantena Songs? Doncs, bueno, Quarantena Songs és aquest últim disc que estem presentant amb aquesta gira. Va néixer una mica aleatòriament. Al principi, o sigui, el que va passar és que jo estava precisament amb una gira per Polònia i la República Txeca i crec que va ser el primer o el segon concert. Sol en van fer un o dos, ara no recordo. Però, bueno, es va cancel·lar. Sí, era aquelles setmanes de març que van dir... llavors un dia van dir mañana cerramos fronteras i va dir vale, pues foto el camp d'aquí, no? Llavors vaig decidir anar a venir aquí a Tarragona amb uns pares, estar tranquil, jo no sé sabia si eren 2 setmanes o 3 mesos de confinament, com més o menys va ser. Llavors, doncs, clar, tot cancel·lat, no tenia res a fer, tots els concerts, totes les obligacions cancel·lades, i al cap d'uns dies em vaig ficar com aquesta obligació meva personal, d'escriure una peça cada dia per tenir objectius a curt termini i per intentar mantenir l'energia creativa, no? o això, anant, tot i que no hi havia res a fer i hi havia un cert o molt pessimisme a l'ambient, no? De dir, bueno, jo passi el que passi, doncs estic escrivint una cançó cada dia, i això ho vaig allargar durant un mes, el que va portar aquestes 30 cançons que tinc en una llibreta, tal qual, així, una darrere l'altra, apuntades amb número, la número 23, la número 28. I llavors, quan es va obrir el confinament, a poc vaig poder començar a tocar aquestes cançons, també amb amics, amb músics, i vaig començar a veure que això, o sigui, al principi era un pur exercici creatiu i per mantenir-me una espècie de motivació, no? Mantenir el nord diàriament de tenir una obligació creativa. I llavors, al començar a tocar-les, vaig dir, home, pues, algunes no estan malament, no? Potser sí que m'agrada tocar-les, amb els funcionaven, amb alguns amics, vaig començar a tocar-les amb alguns concerts, i llavors, a poc vaig decidir que valia la pena, també per tota la història, no? Que té una part molt de comunitat, no? O sigui, tothom van passar per allà, llavors vaig decidir convertir-ho en un disc. I també la màgia, no?, de que cada dia i cada obra també anava relacionada inclús amb l'estat anímic.
un treball, no?, que també ha tingut aquest premi Underlock de la crítica com a millor disc de jazz. No sé ben bé com t'ho prens i què representa per tu també aquesta distinció. Bueno, m'ho prenc molt bé, sol faltaria. els hi agraeixo, sí. És, bueno, i també molt content perquè és just, és divertit, perquè just em van donar el mateix premi a millor disc de l'any per un disc que vaig fer piano sol, que es deia Curiosity, el 2020, al març. Crec que ho he estat mirant i la gala va ser, la gala dels premis va ser com el 5 o 6 de març de 2020. Llavors ens van tancar i confinament i fins aquí, no? I doncs sí, doncs ara és el segon cop que em donen aquest premi i, bueno, content, òbviament, que s'escoltin la música i que agradi, que es reconegui, bueno, o que entenguin que hi ha una certa qualitat mereixedora del premi, no? O sigui, sí, content. Home, camp de Tarragona Power. Exacte. Tu, com a tarragoní, t'emportes el millor disc de l'any i el Salvatà Joan Magraner s'emporta el Premi Underrock al millor i... Ai, se m'ha anat al cap. El millor intèrpret, no? Compositor de música clàssica, perdona. Sí, sí. I també tinc entès que el quartet Gerard viuen aquí a Tarragona ara, també. Que crec que un d'ells és de Tarragona, o dos, no sé. Bueno, ara estic dubtant, però viuen a Tarragona. O sigui que sí, sí, Tarragona Power, totalment. Tarragona Power, i tant que sí. Com ha dit l'Aleix, Premi Underrock de la Crítica, el millor disc de jazz, amb aquest Quarantena Songs, que estàs voltant-lo per tot arreu, en format de trio, com el Xavi Torres Trio, però dos trios. Tens un trio europeu i un trio local, podríem dir, no? Sí, bueno, com deia, quan vaig decidir que la música era mereixedora de gravar-se i de fer un disc, doncs va passar una mica que s'estava intensificant això que he dit al principi, de viure a dos llocs, no? Realment, llavors, abans sí que tenia un trio més estable, precisament amb el Joan Terol, que he mencionat, el Rosenc, però després vaig tenir certes coses, algun disc a piano sol, altres projectes, i ara no tenia un trio establert meu, o sigui, un baix i bateria, no? I piano. I llavors, doncs, una mica la part logística, una mica la part del reflex d'aquesta vida que porto ara mateix, que és realment passar pràcticament la meitat del mes aquí, la meitat del mes allà, doncs vaig decidir. I també que depèn la part musical, que realment al decidir fer això va ser com molt fàcil distribuir les cançons, perquè algunes tenen, salvant els tòpics, no? Però sí que la part, el trio de l'estat espanyol, diguem-ne, és amb el català Andreu Pitarch i amb el cubà en Reiner Elizarde, que viu a Madrid. Llavors té una, bueno, té una part que ells toquen d'una manera més, és un tòpic, però més calenta, no? Més llatina, i mentre que els altres dos són holandesos i té una part més sòbria. I això, òbviament, afecta com toco jo, no? Llavors també és divertit veure les dues combinacions diferents en el mateix disc. És interessant també això, no? Com t'adaptes també als músics amb els que toques i també el públic entenc pel qual toques. I això és el que et volia preguntar, perquè has fet gires, moviments. Per on et podrem veure aquests propers mesos? Sí, bueno, amb el trio, o sigui, les quants sense quarantena, la gira per aquí... La gran part ja l'han fet, ara anirem a l'abril, anem a Alemanya uns quants cops, anem que una d'elles és a Bremen, al Jazz Ahead, que és com la fira més important que hi ha d'aquesta música a Europa, i per aquí anirem a, el que he dit, anem a Ciudad Real, anirem a Sevilla, llavors, si no em falla la memòria, ja vaig al juliol, que tocarem per les Vinyes, perquè està a prop de Vilafranca, i també per l'Estartit i així, sí. Per la província de Tarragona ja no, vam tocar Reus i ara estem parlant aviam a Tarragona en algun moment, però per ara no tinc una data. I alhora sí que toco també amb altres projectes com a acompanyant, diguem-ne, o co-líder, i això sí que estic bastant ocupat també, l'agenda bastant plena. Home, t'hem vist amb diversos, adaptant-te al Xavi, més ben dit, polifacètic, no?
acompanyats de sobte una cantant o al piano, de cop i volta li feu un homenatge a un professor de les MOOC, o sigui que les coses, doncs, és adaptar-se, no? Sí, sí, sí. Bueno, i és la part, una de les parts boniques d'aquest estil de música, no? Que en contrari, en contra d'altres, aquí pràcticament ningú toca solament amb un grup, no? Tots tenim diferents varietats que, en part, per la cosa, per la impossibilitat de que un grup et doni suficient feina, no? Sempre estàs amb diferents propostes, amb diferents formacions, però per mi això quasi té una part positiva, que és que realment estàs, t'exposes a música molt diferent. Jo ara últimament també he estat tocant amb músiques no occidentals, a Amsterdam toco amb un grup de marroquins, sobretot, llavors fem música marroquina i ignawa, que em sembla fascinant. Vaig estar tocant amb una cantant kurda, bastant famosa, que també va ser com una altra història, no? Llavors, bueno, diguem-ne que no t'avorreixes, no? Potser si m'anés molt bé amb el meu grup i sol toqués el meu concert, potser trobaria a faltar aquesta varietat, no? De ara toques un duo amb una cantant, ara amb un grup més gran, ara una big band, ara tornes, és... Bueno, és divertit, sí. És adaptar-se. I imagina't, per anar acabant, Xavi, per un moment que torna a sortir el president i diu: "Hay otra pandemia, hay que volver a encerrarse." Com seria el Quarantine Songs volum 2? Déu-n'hi-do, ja, no? Seria... una mica més de ràbia, potser, sí. Perquè aquestes cançons, el que sempre dic i em diuen és que és una mica això, no? Tot i estar escrites en un moment d'angoixa i d'incertesa i de por i de tristesa, doncs tenen bastanta llum, no? I tenen bastant optimisme que jo tenia en aquell moment bueno, una esperança, no? De poder tocar-les en un futur. Si tornés a passar, doncs, bueno, ja ho veuríem, però potser hi hauria un punt més de sarcasme a la música o de tristesa directament, no? Esperem que no passi. Algun cop al piano se sentiria. Exacte. Xavi Torres, moltíssimes gràcies per venir aquesta tarda al Carrer Major. Un plaer, moltes gràcies. I un plaer parlar amb tu i enhorabona pel Premi Indarrock. Merci. Moltes gràcies. Fins aviat.